Avui parlem de pals d'esquí de muntanya. I de pals d'esquí de muntanya hi ha uns quants en el mercat i jo vinc a explicar-vos això per sobre, què és el que us podeu trobar. Bàsicament ens podem trobar dos tipus de pal a grans trets. Quins tipus de pal ens trobem? Ens trobem els pals que són fixos, vol dir que no són regulables, i els pals que són regulables. A través d'un sistema de grapa el que podem fer és canviar la mida d'aquest pal. El podem fer més alt, més llarg o més curt, segons decidim. Quins detalls tenen els pals? Doncs fixeu-vos, aquesta empunyadura o aquesta empunyadura són molt diferents. Aquí parlem d'una empunyadura més ergonòmica i aquí parlem d'una empunyadura que ens recordarà molt això, a l'esquí de fons. Per què? Doncs perquè aquests són pals que ens ajuden molt a impulsar-nos, a perdre o no tindre que fer tanta força a les cames per poder pujar una muntanya. Què té d'especial el pal, a més? Doncs quin material està fet el pal? El pal està fet d'alumini o està fet de carbó. I detalls interessants, doncs fixeu-vos, aquesta roseta i aquesta roseta. Tenen formes molt diferents. La primera roseta està molt pensada per empujar, per impulsar-nos. I la segona roseta està molt pensada perquè no s'ensorri a la neu, perquè al final el pal no ens quedi clavat. Però per què serveixen els pals? Doncs bàsicament per dues coses. El pal serveix per impulsar i serveix per donar-nos equilibri.